som la Violeta Torres i la Maria de Mello i per la Setmana de la Ciència us hem preparat un vídeo explicant la pressió atmosfèrica. Per a aquest experiment necessitem un plat per si cau l'aigua, una pilota de ping-pong i una ampolla plena d'aigua. Una vegada tinguem l'ampolla plena, agafem la pilota i la posem al damunt. Ha de caure una mica d'aigua perquè es faci el buit. Seguidament agafem l'ampolla i la comencem a girar lentament. Cauran algunes gotes, però ja veureu que tota l'aigua no caurà. Com veieu, s'ha produït el buit i ni la pilota ni l'aigua cauen. Ha sortit bé. No s'ha d'apretar perquè si no caurà la pilota i l'aigua. Un avís. El nom d'aquesta teoria és pressió atmosfèrica. És una mena de pes sobre un cos. Aquesta pressió fa que la pilota no caigui. Curiosament, quan girem l'ampolla, aquesta força no se'n va. És a dir, la pilota no cau. La pilota ajuda a que l'aire se'n vagi i no entri. Això fa que l'aigua es contraigui i provoqui el buit. Aquest és el nostre projecte per la Setmana de la Ciència. Esperem que us hagi agradat. Gràcies!